a casa, a Seu de Sestal Vallavant, disputant la 8a edició del Mundial de Scrabble en català. És una edició realment històrica, bàsicament per dos motius. El primer motiu perquè hem aconseguit superar el rècord de participants i en total hem posat 84. El mundial més participant fins ara ha estat el mundial darrer, i ha estat el Prat Millor Premiat, i ha estat 68 persones. Avui és important també perquè és la primera vegada que el mundial surt de Catalunya i arriba a Mallorca. A Mallorca tenim un club de Mallorca i el club de Palma també, que és recent, i trobem 60.000 jugadors durant tot l'any. Aquí hi ha els millors jugadors de l'escrable en català actuals. Hi ha els tres únics campions que hi ha hagut en les 7 edicions anteriors i nosaltres intentarem mirar-los per fer-los un poc. Thank you.